el paper de tantes presidentes, com també ha sigut ma mare en un poble xicotet de 450 habitants, a lo llarg de 17 anys, avui té 92 anys, i sempre des d'aquesta perspectiva em vaig donar compte molt prompte de la importància i de la necessitat de que en els pobles, sobretot en els pobles xicotets, les dones s'enjuntaren, que en els pobles es crearen espais on poder compartir, on poder ensenyar-se, on poder aprendre, espais que es permetiren obrir una finestra per a conèixer un poc millor el món, espais que es permetira posar en comú problemes, inquietuds, necessitats, espais que es permetira donar-se compte de la importància que en una societat té el comptar en el 50% de l'altra societat, que es donaren compte que les dones no estàvem soles o no estaven sols per estar en casa, per ocupar-se de la família, que les dones podien aportar molt més. I jo crec que tota aquesta evolució, si mirem endarrere, ha sigut molt important i ahir dones com vosaltres, com les dones que representen la història d'aquesta associació durant aquests 50 anys, totes les que han sigut presidentes i han empoderat i han liderat aquesta associació, com moltes altres d'altres pobles, heu sigut capaços de donar visibilitat a aquesta part de la societat que durant massa temps ens han tingut tancades en casa sense apenes tindre veu per dir el que pensem i sobretot per tindre la possibilitat de desenvolupar una projecció professional a la que també totes teníem dret. Jo crec que si mirem endarrere i pensem quan va néixer aquesta associació fa 50 anys, evidentment hem evolucionat molt, perquè a mi m'agradaria recordar així que fa 50 anys les dones no podien obrir-se un compte corrent de forma pròpia, necessitaven l'autorització de son pare o necessitaven l'autorització marital. Fa 50 anys no existia el divorci. Fa 50 anys els anticonceptius, no és que no estiguera aprovat l'abort, però ni siquiera els anticonceptius es podien comprar perquè estaven prohibits. Fa 50 anys no hi havia una Constitució que parlara d'igualtat d'homes i dones, ni tampoc hi havia lleis que posaren en marxa ja accions positives per anar canviant les coses. No ho hem aconseguit tot després de 50 anys, però hem aconseguit molt. I una part important de l'èxit d'esta lluita, de l'èxit d'este treball, vull que sapigueu que la tingueu vosaltres. Totes aquestes dones que fa més de 50 anys vau començar a ocupar aquests espais, a dir a la societat que estàveu ahí, que volíeu eixir de casa, a dir a la societat que es meresqueu i que es mereixíeu un reconeixement social important per la feina que feu, la que feu en casa. Una feina invisible, cuidar els fills, portar i dirigir tota l'organització familiar i al mateix temps moltes altres també treballant fora de casa, però treballant i lluitant d'aquesta manera silenciosa, d'aquesta manera que vos ha permès a poc anar obrint els espais que ara mateix ja tinguem. Jo crec que és fonamental no oblidar, perquè no fa tant de temps, i sobretot recordar-vos que els drets costen molt d'aconseguir i es poden perdre massa prompte. Per això jo vos invite a que sigueu tan actives i tan poderoses com ho veig en cada associació, des de les xicotetes fins a les grans, perquè és necessari, perquè encara és necessari trencar i acabar amb molts problemes i molts obstacles que estan impedint aquesta societat igualitària. I com sabeu, un dels grans problemes que està impedint que siguem una societat democràtica plena
és la violència de gènere, que la vegem en les veïnes, en amigues, en pobles. No pot ser que este any portem 12 persones assassinades, 12 dones ja assassinades. És important que també estigueu atentes i que escolteu i que no sigueu còmplices de ninguna situació de violència masclista. Tingueu que ser veus també potents per contar a les vostres amigues, a les vostres veïnes, que no es pot tolerar i obrir sempre una finestra d'ajuda. I per això jo vull aprofitar aquest moment per dir-vos que tinguem recursos, que tinguem oficines d'atenció a les víctimes en tots els territoris, en els 37 partits judicials, que tinguem oficines de denúncies especialitzades perquè les puguem atendre en les 3 capitals de província, que tinguem gent i professionals per ajudar a les dones. I ahir l'associació Tirius té molt que dir, perquè ve d'aquesta època també massa silenciosa i d'aquella època en la que la violència masclista era una cosa intrafamiliar que des de portes cap a fora ningú es podia enterar. Així que jo també vos anime a que seguiu atentes i a que seguiu també lluitant contra aquesta forma que com a societat democràtica vos té que avergonyir a tots. I jo no vull fer-ho ja massa llarg, però sí que voldria felicitar-vos a totes i d'una forma molt especial a les presidentes que heu passat per tota aquesta associació i que heu mantès en vida i que heu aconseguit que aquesta associació seguisca creixent i seguisca ocupant un espai cada vegada més gran en el poble de Cullera i en els altres pobles, cada dona també en el seu marc d'actuació. I vull reconèixer, sobretot, perquè vosaltres heu sigut capaços de crear un teixit actiu, de ser un col·lectiu que esteu presents en tots els puestos, de ser un col·lectiu necessari avui dia perquè siguem lluitant tots junts i alcançant aquesta meta a que tots voldríem, una societat cada dia més igualitària. Jo vos anime a seguir treballant i les meves felicitacions per estos 50 anys d'èxit a totes. Moltes gràcies.